Molta intensitat, hi ha molts nens i moltes nenes. Molts nens i moltes nenes. Una trentena de nens i nenes de primària de les escoles de Sant Cugat han estat seleccionats per a formar part, un any més, del nou Consell d'Infants. Aquest òrgan es va constituir per primera vegada el 2010 i la seva funció és que aquests nois i noies d'entre 10 i 12 anys aportin als responsables polítics la seva visió de la ciutat, amb els seus problemes i les seves propostes per solucionar-los. Els nens tenen molta imaginació i poden arribar a escollir coses que els adults no tenen tanta imaginació per... El Consell d'Infants és un òrgan de participació ciutadana de caràcter consultiu que es renova cada any. Aquests són els seleccionats dels cursos de 5è i 6è de primària que representaran a tots els alumnes de les escoles de Sant Cugat durant aquest curs. Es van estrenar el seu nou càrrec en un acte de presentació que va tenir lloc aquest dimecres a la sala de plens de l'Ajuntament. Alcaldessa i regidors van donar la benvinguda als nous representants al Consell i els hi van llançar diverses propostes a analitzar, com per exemple la convivència entre patinets, bicicletes i peatons. Hola, em dic Arantxa Jurado, vaig a l'escola Collserola i quan la professora em va dir que m'havien escollit per vindre al Consell Escolar, li vaig dir que sí perquè em semblava una experiència molt maca i molt bonica de fer. Els nous vicepresidents del Consell són en Joan Gimeno, de l'Escola Joan Maragall, i l'Andrea Checa, del Centre Pureza de Maria. Però aquest any també hi ha representants dels centres Àgora, Avens, Catalunya, Ciutat d'Alba, Collserola, Gerbert d'Urlac, Aticba, Joan Maragall, La Farga, La Floresta, l'Olivera, Pins del Vallès, Santa Isabel, Tau, Viaró, Pureza de Maria i Creanova.